Què tal? Benvinguts una vegada més a la taverna del Barça. Aquí estem després d'una nova victòria del Futbol Club Barcelona amb la mirada posada ja en el Camp Nou, perquè el divendres ja podrem anar al Camp Nou a veure l'entrenament, que les entrades estan volant, però... Volant? Bueno, a mi m'han volat les meves. O sigui, com que t'han volat? Què vol dir les teves? El xantatge emocional del meu nebot. Ai, tieta, què li has de dir? Home, ja et dic una cosa. Animarà més el teu nebot que tu. Em sembla molt bé que les hagis cedit. Bravo, bravo. Has fet una bona cosa. Bé, família, benvinguts i benvingudes a la taverna del Barça, culers i culeres. Des de Mediacap Barcelona avui tenim de tot. Victòries per espantar mals records, joves cracs que volen callar les crítiques, rumors amorosos que fan més soroll que els penals del Real Madrid i fins i tot plans per viatjar a Lima abans de Nadal. Money, money. Mira, com això, com els diners que s'han de pagar. No. Per les entrades del divendres, doncs dinerito també per A anar a veure, Perú. des d'aquí, al mercat sud-americà que ens està escoltant i ens està veient molt a la taverna del Barça, que sàpiguen que igual tindreu un partit sense tenir que travessar l'Atlàntic. I a veure si fem una taverna també des de Perú, ja posats a Sí, fer, no? Jo per dinamitzar una mica tot ja seria... Podem fer una taverna des de Lima. Totes aquelles agències de viatges que ens miren. Es menja molt bé a Perú, tenen una cuina extraordinària. Diuen que és la segona més bona després de la d'Espanya. Només amb una condició, que si al final ens n'anem a fer aquest programon allà, li cedeixis en el teu nebot. No, la plaça. Que Molt bé. vingui ella a fer de tertuliano. La teva senyora és peruana? No, la meva senyora és cubana. És Hòstia, cubana. tio, és que clar, Perú. Sí, I com Cuba si dius... no tenen res si a és veure. belga i russa. O sigui, no té res a veure. Tinga, em pots pujar un pèl al volum del micro, sisplau? Em sento... O els cascos, és que em sento molt fluix. Ara em sento. Ara. Gràcies, mil gràcies. Bé, i per si fos poc, també parlarem del retorn al Camp Nou i dels malsons de les lesions, que no hi ha manera de fer net, prepareu-vos perquè aquí no hi ha bar que ens aturi. Benvinguts a la taverna del Barça. La taverna del Barça avui amb l'Aina Sardà. Com estàs, Aina? Doncs estupendament bé. No has ni assenyalat bé la persona. És que tampoc estava sortint, L'Aina Sardà, avui amb la Cora a la veu. Què tal, com estàs? Molt bé. No tinc la veu tan aguda, També és veritat. L'Oriol Calavell, benvingut. Moltes gràcies. I el... no, ara ja Ara està. ja- Soc jo. Ara sí. I l'Òscar Pérez Dols. Bé, podria parlar de moltes coses, però primer entrem directament, perquè després de la derrota del Clàssic, el Barça ha reaccionat amb una victòria 3-1 davant de l'Elche, gràcies als gols de Lamine Yamal, cada dia te quiero más, Ferran Torres i Rashford. Tot i guanyar, l'equip ha tingut moments de desordre i encara mostra detalls de millora. Aquesta trobada serveix per recuperar confiança i ritme, però quins aspectes del joc poden condicionar el rendiment futur del Futbol Club Barcelona? El Barça guanya davant de l'Elx, però, a veure, tampoc estem parlant aquí d'un superequipàs. Bueno, l'Elche enguany no li traguem mèrits. El que passa és que tu dius, què pot condicionar el joc? Jo crec que la samarreta que portava Eder Sarabia, el seu look, va condicionar... Els pots creure, els Beatles, exacte. O sigui, heu vist alguna vegada un entrenador Sí, és increïble. vestint d'aquesta manera, que Brutal. cap crítica, M'encanta. amb la samarreta... Ja, però... Oi que els ulls se te n'anaven allà? Sí, em va sobtar. O sigui, jo crec que va ser una estratègia del despiste. Eder Em sembla Sarabia... que, vols dir que no era el pijama i li van dir que marxem ja cap al camp, cap a l'estat. Doncs Corre, l'ha sortit corre. tal com anava vestit. El despiste va ser canviar els laterals de cama, que També. va ajudar molt a que creéssim les oportunitats que teníem. Ara entrarem a ple amb el partit d'ahir. Abans has comentat una cosa, micro tancat, jo no sé si es pot comentar. No. No es pot comentar. No es pot comentar. Això és el pitjor que es pot fer. No es pot comentar. Definitivament. Definitivament, sí. Per això hauries de dir sí que es pot comentar i menteixes. I No, expliques no, una altra no, cosa. No, però jo et dic que la gent se n'adonarà. O sigui, has arribat amb una altra àurea aquí. No, de debò, que no es pot comentar. Vale? No, que no parlo del cabell, Jo tampoc. Però és algo, a veure, és algo Però bo que ja es o pot dolent? comentar. És algo bo o dolent? És sobre Lamine, que suposo que en parlarem, no? També de Lamine, de les coses de Lamine. N'estic fart ja de que es comenti tota la vida de Lamine, que si fa això, que si fa allò, com si fos l'únic jugador del món que fa Sí, coses. però no t'oblidis que és el primer, ell és el primer que es posa en contacte amb Javi Hoyos i companyia. Per qui no sàpiga qui és Javi Hoyos, és el cronista del cor número 1 a TikTok de l'estat espanyol, i és el primer que ell el truca, l'interpel·la i li diu i li passa informació verídica o no, ja no ho sé, però com a mínim la versió que vol que Lamine Ara en funcioni. parlarem. Després entrem, hi ha univers Lamine Yamal, parlarem primer. Que t'entenga, Òscar, Moment, Vull dir, moment. però que, ojo, A veure, que Lamine els hi dona de menjar. em refereixo. Parlarem primer de temes Lamine Yamal de dins el terreny de joc. Ah, això.
Pues que no n'hi ha. Però després parlarem de temes de la Yamal fora del terreny de Però joc. és que estem comprant el relat de Madrid, que vol que parlem de les cosetes. A Madrid perquè mires no les portades? De la Min, per què no parlem de les cosetes de Rodrigo, de Vinícius, d'Ascencio i tota perquè aquesta no ens púrria? importen. No, perdona, no ens Perquè importen. no ens A mi importen. tampoc m'importa que faci la mina a casa seva. Que no. No. Clar, és que aquí hi ha una guerra mediàtica. O sigui, el relat... Un moment. Però si acabes d'entrar dient... Sabeu que... Ho has dit tu. Una cosa és que comentem... Ah, sí, ara sí. Aquí, al petit comitè, altra cosa és que es pulsi aquí a tota l'audiència d'Around the World, perquè ens escolten per tot el món, el que passa i no passa a casa de la va, Min. mira, us ajudo a centrar-vos. Comencem, que és el que vol el jefe, Comencem. parlant del partit. Parlem del partit. I ens ho traiem traiem ràpid. I després anem a lo veritablement interessant, Molt bé, que és a veure. allò que no vol parlar a l'Òscar Pérez Dolç. Aquesta victòria deixa enrere definitivament el clàssic o no? No. Que no, clar que no. que hem de seguir perquè El estem a 5 clàssic punts va del ser Madrid. una bufetada amb la mà oberta, que és fantàstica. A veure, no és fantàstica. Millor que passi ara, que no més Guanyant el tard. Sauni i demanant l'hora. Val, Tampoc va ser la però és plantofada. igual que el Madrid et guanyi, Sí, és una fot, bufetada. fot, fot. Val, Sí. punt número 1. Perdona. Plantofada amb la mà oberta, 5 punts, tu. Sí, però... I la- no va ser no, un moment, Un moment, però 0-4. 5 punts que en són 2, perquè el Barça guanyarà la Camp Nou Ara. i en són 2. Exacte. Vull dir, el relat de Madrid, ara tu veuràs la portada del Marca, de l'As, de tots els programes de la caverna, i tots parlen les excel·lències del Madrid. Però quines excel·lències? Si no va fer Aquí ha res. guanyat el Madrid. No juga ha guanyat gaire a millor que el ningú. Barça, eh? No, exacte. No, És que no és que a juga veure, millor. però si és que ho has dit abans, El en que el passa que hi ha Bernabéu... una premsa que ja compra el relat i diu que estem molt bé. I aquí és tota l'estona... I us dic Home, una aquest és cosa. el relat de Madrid. I l'any passat anàvem a 9 punts del Madrid, I vam però remuntar. al I vam desembre. remuntar, sí. I vam remuntar i vam guanyar la Lliga. Per tant, Sí. tranquils. Però aquesta bufetada, en sèrio, us ho dic, ens va molt bé a nosaltres i als jugadors, doncs, perquè no Per s'acomodin, Perquè perquè no estem es a temps, pensin perquè estem a temps. que, mira, sense fer res, començarem i estarem igual que l'any passat, no? Perquè l'any passat ens va costar molt arribar fins on vam arribar. I això és un tema d'esforç, de mentalitat, de I compromís. recuperarem jugadors que encara Les estan lesions. lesionats. Totalment. Important. Per Bueno, tant, parlant de no la- ens oblidem del Madrid, tot i així, són 3 punts més, ja es comença a veure alguna coseta més, és a dir, evolucionem progressivament i lentament, però a millor. Passo a passo, I el per cavall tant, fri. el resultat d'ahir, tot i que tu ara has menyspreat a l'Elx, o sigui, demà que sàpigues que el teu mail estarà bombardejat a Instagram per seguidors valencians que et diran tu... Escolta'm, no hem menyspreat, però que t'estic dient bueno. Que no està hem bé, es- l'Elx, Home, que l'Elx està molt bé. va tenir gairebé la meitat de possessió del partit, igual que el Barça. Vull dir que és Més, un més, un més. 1% més, no? Imagina't, li agrada la pilota, és un equip que li agrada jugar, li agrada tocar-la, li A agrada mi tenir com a possessió... entrenador, a l'Eder Sarabia, en sèrio, jo crec que ho està fent molt bé, Li van per tant, preguntar si es veia entrenant al Barça i va dir que sí. evidentment, perquè En és un un, futur. tio, és un tio així que té els ous de posar-se la samarreta dels Beatles, perquè tots en parlem. té tots també personalitat. els Costa, nassos. jugar de tu a tu Sí. amb un Barça i amb un Madrid. Llavors, jo ahir vaig veure millores, sí. Ens falten moltes coses també. Vaig veure un Lamine Yamal, sobretot al principi, que semblava que la pubalgia no li afectés tant. A mig partit ja es veia... Alerta que diuen que hi haurà pujades No, i baixades. sí, a mig partit ja vam veure la baixada. També es parlava de que ja no... que l'operació ja no entrava dins dels plans. No, jo crec que no ha entrat mai dins de plans l'operació. El que passa que ha de Què? fer una bona Què? recuperació, ha de fer molt bona S'ha recuperació. posat sobre la taula, l'operació. Sí, S'ha posat sobre la S'ha taula. de portar molt bé i És que són 6 i ha- mesos, i ha l'operació. d'aguantar-ho. Però parlem de Lamine Yamal. Parlem, sisplau, de Fermín. O sigui, Fermín, i la gent el volia enviar amb un llacet i, fora. Frank, i en Frank de Jong, està. jo crec que ahir va jugar molt bé, va fer un pas endavant, tenint en compte el paper que havia de fer de substituir en I Pedri. Ferran Torres, que porta 50 gols Bueno, amb i el Barça. Ferran Torres, vull dir que el Barça està molt bé, bé, el problema bé. és que té moltes baixes. Està molt bé perquè aquesta tertúlia és que no haig d'entrar ni els temes. O sigui, com ha afectat l'absència de Pedri? O sigui, parleu tant que arraseu. No cal que faci. Arraseu amb tot el No, temari. i doncs no ens convidis. Què Hauries de passa? portar el guió en paper, que així pots fer jo de trencar-lo i prendre per sac el guió. soc molt antipaper, eh? Bé, la Lamine Yamal ha tingut una gran actuació. Creieu que Bona, això... correcte, tampoc. Bueno, Correcte, una bona correcte. actuació, sí, però com a mínim... Comparant-lo amb el millor, Del que- amb el prime de Lamine. Bueno, I del que venia... I del que va Que néixer. la primera part va incidir més que la segona Ara direu que part. és una tonteria. Ara diríem que callis un moment. Ahir es parlava de que es veu la bona tècnica, però encara no es veu el bon estat, la seva condició física. Hi ha una cosa que és però important. Va provar-se, i sobretot el que diu l'Aina. Els primers 20 minuts, físicament, jo vaig veure bé. Ara, alerta amb la pubalgia, que vol dir que a vegades tindrà sensacions bones i males sensacions durant molt de temps. Pot estar un any així. I a més, ahir el van veure somriure amb una credibilitat, I el petó a veracitat. l'escut. Sí, però això del petó de l'escut, jo estic convençut que en aquí El hi ha... missatge per la Nicky Nicole?
No, Ara que han trencat. aquí jo crec que estic trencat, convençut no ho han dit, que, però han trencat, estic convençut que l'han agafat i li han dit, escolta'm, noi, a veure, vine cap aquí. Ara parlarem. Parlem de l'equip, que ara entrarem en... Però jo el que venia a dir és que se'l veia content, se'l veia feliç, se'l veia abraçant-se amb els altres companys, perquè també s'està aixecant una mica la sospita sobre si l'equip està dividit, si veuen en Lamine com aquest ego que els està enlluernant. Ara parlarem del nom en concret de Lamine Yamal. Ocuparà... Noms, Rashford, 6 gols, 6 assistències. Fermín, com està? Millors números que el Bellingham, que sembla que el Bellingham, doncs molt millor Fermín que el Bellingham. Rashford, 6 gols, 6 assistències. Què porta de números Nico Williams? Nico Williams, què porta? Res. Mastautono, el gran fitxatge del Madrid, què porta? 0 gols, 1 assistència. Totalment. Ostres, i sembla que Madrid... Madrid. Treu estadístiques, No, per això, fets. Real Madrid, 14 partits, 9 penals. Ara, aquest és el que no volen que parlem. El robatori que està fent cada setmana el Real Madrid. I nosaltres a parlar de les nostres merdes. No. I del penal que li van fent a l'Araujo del Carvajal és que no s'ha parlat enlloc. No. S'ha silenciat, absolutament. Més coses del partit d'ahir. Traiem suc de... Bueno, que recuperem, tot i les Olmo i Lewandowski. Olmo i Lewandowski, que amb dos, sí, i Olmo també, molt lluny del tal, però els tenim, ja els tenim. Sí, Vinga, ajuda. Dos més, sumem-ne més. Jo crec que ahir vam veure un partit prou complet del Barça, un partit en què, és veritat, que quan vas 2-1 estàs allà patint. Que et fot gol qualsevol any. Que ens fa patir. El Gratallops juga contra el Barça i li fot un gol. Però perquè tens a Chesney darrere, que sembla que Joan perdona, Garcia... Chesney va salvar una. Va salvar una, el tercer pal de Rafa Mir frega amb els dits Chesney. Sí, que no ho diuen, els locutors del partit. Era difícil, perquè si no fes la repe no et dones compte. Pues jo ho vaig veure la primera, no? Jo que vaig narrar pensava que havia anat al pal. Però el Barça hagués pogut fotre en 7, també t'ho dic. Exacte. I jo et dic una cosa, Chesney està bé, però no està millor del que hagués fet Joan Garcia. Jo de debò, que el trobo crec que Joan Garcia ens donarà punts. Sí, això per descomptat. Que estem veient ja el deadline, Joan Garcia sembla que... Que veus asseguts amb el Ter Stegen al costat. Ni es miren, ni es miren. Hi va haver un moment que el Rafinha hauria d'haver marxat o alguna que hi havia una cadira buida al mig entre el Ter Stegen i el Joan Garcia, semblava... A Rafinha, que jo ahir no el vaig reconèixer, com que anava sense l'estrena, i anava amb aquell cabell, dic, aquest tio em sona. Em diu, sent Rafinha? Dic, ostres. Després diuen que després de la parada, del proper compromís de parada del novembre, a la tornada ja tindrem a Joan, a la porteria. Per tant... I jo espero que tinguem a Rafinha, també. I jo espero que en aquesta aturada, amb carinyo, Lamine, queda't en casa, no vagi tampoc amb la selecció. No, a Mortadelo dirà, si està jugant amb el Barça, pot jugar amb la selecció. Sí, però és que l'aprenent potser que es calli una miqueta, perquè l'aprenent entre que ens apreta Olmos, perquè l'Olmo tampoc hi hauria d'haver anat, i va anar, i es va tornar a lesionar. El Ferran Torres el mateix, diu, no li ha passat res, colló, per no passar-li res, ha estat 2 setmanes de baixa. Aniran tots, si estan jugant, tots. Molt bé, dit això, després de la derrota del Santiago Bernabéu i actuació discreta del Clàssic, Lamine Yamal va respondre ràpidament en el partit contra l'Elx, va respondre, almenys... Sí, no, la primera part sí, va fer una jugada. El gol és preciós, el gol. No, i l'assistència, per favor. Sí, no. O sigui, una borrada. És un paio que això no ho perdi, és important que no ho perdi, malgrat la lesió. Marcant a l'inici, el jove davanter va mostrar també la seva capacitat de reacció i l'aferrament al Barça besant l'escut i celebrant amb els companys el seu gol. Aquesta acció reflecteix no només un gol important, sinó també la seva manera de gestionar la pressió mediàtica i esportiva. Ha estat una setmana en què li han caigut per tot arreu. Han caigut per tot arreu. Però també era d'aprendre. Abans que parlem de la joventut, que clar, que és jove, que fa això... No passa res, amb la joventut també va això de que te'n vas a la Kings League, vas de... Se't puja una mica la testosterona i parles més del compte, doncs n'aprens, però no passa res, no ha fet res que sigui irreversible. Ja està. Què ha fet? Res, home, anar una mica de guais i parlar que el Madrid sempre roba... O sigui, quants jugadors van de guais al món ja no del futbol i de la Lliga Espanyola, al món sencer? No. Vols que comenci? De la NBA, de la NFL, de béisbol, puc començar aquí noms i que fan coses i a la premsa no diuen, ha anat a aquesta festa, ha fet aquest gest, ha fet aquesta cosa. Però és que m'has dit 3 lligues que són americanes i el concepte és diferent. Bueno, doncs comencem a la Lliga Italiana, que pensa que no hi ha jugadors joves que també fan el brètol? El brètol. El sobrat. Clar, i que van... Sí, ara Lamine, el que farà, que no té xicota, farà el que farà. Ja sabem tots el que farà. Perquè Vinícius no ha anat de guais, no dintre i fora del camp, que també és veritat que li han caigut com a pans. I senyoretes que han parlat dient el que fa i desfà Vinícius quan practica l'amor. Perfecte, t'ho compro. Vinícius ha dit tot això. I on està Vinícius ara a ulls de tota l'afició?
On està? Però perquè no marca Quan ha gols, trigat? perquè no és ningú. No, però quan ha trigat? Quan han defensat temporades senceres? Ara interessa des de Madrid i el senyor Florentino que Vinicius marxi. I l'ha deixat allà. Perquè aquest conflicte amb Xavi Alonso li interessa a Florentino perquè esclati i al gener podré vendre'l. Perquè acaba contracte. És diferent el cas Vinícius. Bueno, però totes recordem maneres- que Benzema ha estat, i era jugador del Madrid i va ser condemnat. I hi ha un jugador també acusat per pornografia infantil. A veure, Això és greu. El tema Lamine Yamal amb la seva activitat extraesportiva és el tercer punt. Per tant, seguim ara dins del terreny de joc. Però és que ens té aquí com a miures i els temes que ens cremen ens els posa al final per veure quan podem aguantar. Perquè el cabron sap. Moment de reprendre la confiança en ell mateix. Lamine Yamal... És que jo crec que l'ha no estic totalment d'acord. Hòstia, és Si la alguna primera cosa cosa intel·ligent que has si alguna dit, cosa té és una seguretat en ell mateix, i per això fa el que fa, i per això respon el que respon, i per això no escolta els madurs, els adults, les persones que el volen guiar, no els escolta, perquè ell creu, perquè és normal, amb la seva edat, i sobretot com ell se sent superpoderós. Escolta'm una cosa, deixa'm obrir un parèntesis. És que estem parlant de que 18 anys... Jo quan tenia 18 anys, quan feia coses malament, també em fotien bronques, m'entens o no? Però ell no les admet, les bronques. Primera, perquè clar, son pare no és un referent, ni per ell. I no és madur. I no és madur. I Que l'altre dia estava donant classes a diferència. Instagram de veure de què ha de fer la gent per treballar, que dius, I hòstia, cap de tio. nosaltres, en 18 anys, era multimilionari i un ídol mundial. Exacte. I tenies a totes les dones del món, no totes, ara Home, m'he vingut a el món. Badó, Déu-n'hi-do. No, sí, home, la Nicky Nicole Picali a la porta, ja li hagués agradat. A mi no li creu, no? Ja, clar, aquest ball, aquest perrei davant, a veure si t'agradarà o no Salma t'agradarà. Hayek... L'hauries d'haver vist punxant allà als 18 anys, eh? Perquè aquest ja punxava als 15, eh? I escolta'm, quan tancaven la discoteca hi havia cues, eh? A la porta. Veus? I així ha sortit. Llavors, què critiques a Lamine Yamal? Com que ha sortit? Què vol dir que s'ha Ja sortit? està, va, no ho faré públic, tampoc faré com a l'Òscar, ara em faré l'interessant, això no ho podem parlar aquí. No desmereixis la meva qualitat, eh? No, la teva qualitat no, la teva capacitat amb 18 anys de discernir el que estava bé del que estava malament. No, però per això tenia algú que em marcava les pautes. Vale, però és que tenies algú, Lamine Yamal no té ningú amb aquesta capacitat. Bueno, jo crec que ara l'han tocat el crostó, eh? Aquesta setmana. No sé qui, no sé si per part d'en Mendes, per part del seu representant. Ara entrarem en el tema extraprofessional. Avui ha vingut amb Sí, ganes. no, És que és veritat, és que estem cremant aquí cartutxos. Ens està fent, aquí ens està tirant les regnes. El petó a l'escut és una senyal de compromís amb el Barça. I tant. Sí, però És d'empalmar-se no l'ha a perdut morir, aquest compromís amb el Barça, jo tinc la sensació. No, però ho hagués pogut semblar per cara per exemple, l'aparell mediàtic de Madrid, no? Sí. Que parlava, i llavors li van dir, noi, s'estan agafant a que no sents els colors, a que només penses en tu, que només et corones... Però què ho una deia? cosa. Els de Madrid, que volen Sí, enfonsar el jugador i el club, que és el Barça. Però saps quin problema tenim aquí, a Can Barça? Que el comprem, el Que el relat. relat l'imposa el Madrid, perquè té un aparell mediàtic brutal. Comprant tot el No, relat. i nosaltres estem aquí El precisament xiringuito per del Barça, desfer. això no la taverna, el xiringuito del Barça. Perdona una cosa, el Barça de Guardiola, Lamine Yamal, No hi hagués anat mai. després d'una derrota en el Clàssic, agafa un vol i se'n va a pandonejar a Milà. Tu estàs segur que s'han anat a pandonejar? Bueno, O potser s'han anat... se'n va anar amb Moja i el Soja, que ja comença a semblar l'Epi Blas. Però és que el Moja i el Soja, Dius, perdona. hòstia, amb aquest nom, Moja i Soja. Bueno, el seu cosí i el seu millor amic, que són les seves persones de confiança. I Evidentment, què? Lamine Yamal, ara I ja no què- pot i què marxar. n'ha Sí, de però fer? no van anar a fer Però ha decidit que, si se'n anava a Milà, no hi hauria tant focus mediàtic, canviaria una mica d'ambients, que li va bé. Vull Estaria a dir, l'hotel amb la seva ex. bueno, amb la seva ex o amb una seva nova. Bueno, se suposa És que quan van en estar tenia a una Itàlia altra. és on sorgeix tot el rumor Sí. de que no estava precisament amb la Nicky I Nicole. què havien deixat? Sí, Bueno, i ha que estat estava amb amb una altra. amb una model italiana, que el flipes, Bueno, de fet, eh? el que sí que han reconegut tots, en Soja i en Moja, és que han estat amb mujeres d'imatge, que veure. dius, vigileu, mujeres d'imatge, perquè al final a veure si us acabaran denunciant. El que sí té la Min, i això ho puc dir, és que es veu Parla que... al micro, parla, que no Un pots- un dels temes del trencament amb la Nicole, i no m'agrada parlar d'això, cosa normal i que tampoc, bueno, és igual, que és un tio que a Instagram culo que veo, i li fot missatge. I si la noia és de I mirar... què han fet bueno, tota la escolta'm, vida? que em sembla molt bé, i se'n va cap allà, ja està. I es veu que això a la Nicky no li agrada molt, i el tio ja fotent-li, doncs, li tira els tejos a tot Déu. Cal que ja us està. expliqui el Ronaldo, no Cristiano Ronaldo, Ronaldo el gordo, amb carinyo, Nazario, el que va fer una vegada pel seu aniversari, que va portar un autocar ple de models i de Miss Però això fan Espanya. tots, això i tal. fan tots. Però un autocar Però no ho sencer, diuen.
Com que no? Però si ho vam saber tots. Sí, a la porta de casa sí. seva, si hi havia allà en aquell moment el tomate, No, no sé el què Ronaldo tal. sí. Va sortir el tomate. Vull dir, i què? Però la majoria de jugadors no ho diuen, són més discrets. No és O veritat. no ho diuen o no interessa que es digui. O no surt. I les Bueno, històries de bueno, David tu creus Beckham que- i les històries de Cristiano Ronaldo. Bueno, Ha passat escolta'm, amb tots, però la memòria és molt curta. Entrem ja en el tema. Va, per favor, Vinga, tio. va. Podem posar Això, una- perdoneu, està sent... No havíem saps el entrat que... encara. No, saps el que es diu vulgarment? Estava sent un calentabraguetes, saps? Posem... És veritat. Posa'm sintonia amb el rotllo. Sintonia amb el... Oi. Sembla de... La guerra de les galàxies, una mica. Lamine Yamal torna a ocupar titulars fora del terreny de joc per la seva vida sentimental. Els rumors sobre la seva presumpta relació amb la model italiana Anna Genosso, coincidint amb la seva separació amb Nicky Nicole, han deixat polseguera dins i fora del club. Mentre el jove jugador gestiona la seva nova casa a Barcelona i els seus compromisos professionals, el club hauria demanat més discreció en la seva vida privada. D'això ja se'n parlava la setmana passada, fins i tot tenien que fer una campanya amb un dels patrocinadors, que ell era imatge i no la van fer. Bé, el cas és que la gran pregunta és fins a quin punt aquest soroll mediàtic pot afectar el rendiment d'un futbolista tan jove i amb tanta projecció. És que no m'ho crec. No pot afectar el rendiment, en sèrio. Això no afecta, no. Que estigui a les nits sense dormir fent altres coses, encara que no t'enteris, això pot afectar el seu rendiment. Però que tu t'enteris, això no afecta. Al contrari, ell, amb la seva joventut i la seva descaramenta, això ja li agrada, el fa feliç, no li afecta en el terreny de joc. Ens afecta a la resta, especialment als tribuneros, que ens fa patir que aquesta vida existeixi. Però és que si aquesta vida fos discreta, existiria igual. Igual que vosaltres us penseu que perquè no sàpigues de Pedri, perquè no sàpigues de Fermín, perquè no els hi passa. Nois, clar que els hi passa. Què faríeu vosaltres? O sigui, és que venen a tu, és que no cal que surtis als cagarres. Un moment. Saps què passa? A veure, què I això ho vam comentar l'altre dia, que el culer de base prefereix veure Covarsí bufant les espelmes del seu aniversari, amb l'avi i l'àvia, i el cosinet... El Pedri fent un safari. El safari compta amb els lleons. I compta... Una serp verinosa. I ja no us en recordeu, però a Pedri també li van tocar el crostó, que van ficar algú del club a viure pràcticament amb ell, A veure... Bueno, Pedri va haver una època que ho tancava tot, també. Que també es parlava de plovar. Per tant... Puc acabar la meva metàfora? Que ni metàfora, la comparació. No és més maco veure a Covarsí bufant una espeu que Lamine Yamal amb tota aquella... Perquè hi ha nanos que els hi va més el rotllo de la iaia i d'altres els hi va el rotllo del Lamine, i ja està. El Messi, el que passa que no sabíem que... I Madrid no sabia que Messi seria l'arma de destrucció massiva que va ser. Les nits a les discoteques amb Ronaldinho i Deco, que agafava una sorra... Per això Guardiola va fotre fora a Ronaldinho. I va estar més d'una temporada, Jo només et dic una cosa. A la festa d'aniversari de Covarsí, quan els avis entraven al menjador, ningú va dir el mòbil aquí. M'entens o no? A la festa de la pinya mal, sí. Per alguna cosa serà. Sí, per això, perquè Covarsí... Bueno, perquè eren sants. I tu ara parles de Messi, és que a l'època de Messi no tots portàvem tant el mòbil a sobre, no feien vídeo, les xarxes socials no estàvem al nivell d'ara, hi havia Facebook, no passa res, però no tenia res a veure. Per tant, escolta, hem de lidiar amb diferents èpoques i no passa res. Insisteixo, que al col·lega li encanta veure la foto de Covarsí amb la iaia i el iaio, no vol dir que els demés no facin el mateix, o pitjor, Bueno, en qualsevol que cas... el que fa Lamine Yamal. A veure, és mortal, aquest tio. Jo, el que no m'entra al cap és que... Ets un envejós. No. És que t'agradaria que t'hagués passat a tu això. home, sí. És que aquí hi ha una enveja. Ara. El primer, en canvi, el pentinat. M'entens o no? Bé, no, però és que tots aquests que dieu que tot això no pot afectar de cap manera... Jo crec que sí que afecta. No està fet de tità, aquest tio. A veure, No afecta. sí que afecta perquè estàs donant eines a l'aparell mediàtic, i tornem un altre cop a Madrid, que això... Sí, però és igual, però es crea un relat. I vulguis que no, aquest relat va quallant, i vulguis que no, això afecta. Afecta a nosaltres, periodistes, aficionats... Mira, però amb ell no. Tu per què penses que en Guardiola o el Johan Cruyff, per exemple, el Dream Team, l'època del Chiqui Begiristain, Vaqueros i companyies, que se'n havien de fer un programa a Televisió Espanyola, els va dir, vosaltres no fareu aquest programa, i els hi va censurar, i no van anar a fer un programa. Però Lamine Yamal va anar a xutar el penalti que ell,
que diu, no es lesionarà xutant un penalti. Doncs mira, a la Lliga Italiana, un tio xutant un penalti es lesiona. Sí, clar, també pots lesionar a casa teva. Però tu creus que és normal xutar un penalti a les 11 de la nit, el divendres? Que pot xutar jugant amb el seu nebot. Era les 10. Que juga la pilota amb el nebot. 2 dies abans del Clàssic, és que ho sento molt. Amb el germà, vull dir. Hi ha coses que no. I si tu ets en la Lamine Yamal i la Kings League els diu, oye, en vez del viernes, después del Clásico. No, i que canvien però la això data. no és culpa. Això no és culpa del Lamine Yamal. Estem fent d'ascensors. Bueno, doncs en Lamine culpa del Barça. hauria d'haver dit, no hi vaig. No, això és culpa del Barça i de les normatives actuals que hi ha ara. Ell no es va passar cap punt del còdic disciplinari del Barça. No, l'únic que està li clar. van dir Però és que perquè el Flick li ha permès. No parleu tots alhora. Perquè el Flick li ha permès, però si hagués fet com en Pep o com el Johan, no hi hagués anat a la Kings League. Llavors per què renyes el Lamine? Renya el Flick, renya la porta. O renyo la porta, és igual. Avui no tindrem... Perdona. A veure, que és adult aquest tio també, eh? 18 anys. Bueno, 18 anys. Bueno, que també... Ell es mira les normes i diu, vale, això no ho puc fer, això sí que ho puc fer. I és més, ell avisa al club de què ho farà. Mira si es mira les normes, que després de perdre el Clàssic hi havia un entrenament voluntari i ell va dir, doncs jo no hi vaig. I no hi va anar. Perquè és voluntari. Perquè és voluntari, exacte. Però va demanar permís per marxar a Itàlia, ho va demanar. Sí, però que l'únic que no li només fa no van a cas l'entrenament. ara mateix Lamine Yamal és a Jorge Méndez. Jorge Méndez és qui té un poder absolut sobre els actes que jo faci crec Lamine que ja Yamal. l'ha agafat. L'altre dia setmana... estava en un acte d'una firma xinesa de mòbils. Jorge Méndez, a mig de l'acte, va trucar, ho explicava ahir la Núria Casa l'únic partit, als headquarters de la Xina, dient, senyors, això s'ha acabat, mitja hora abans. I van plegar mitja hora abans i tothom. El nen se'n va. He d'anar-hi? Ell va anar-hi, Jorge Méndez, no sé si li va demanar ell de marxar abans i tal, va trucar a la Xina, on tenen els quarters generals d'aquesta marca de mòbil xinesa, i va dir... Diuen que es va anul·lar l'acte. Finito. Però No es va acabar l'acte. No, se'n van un altre, un rodatge que tenia previst que no es va arribar a fer mai. Això la setmana passada. Exacte. Sí. I a part hi havia l'acte que aquest sí que es va fer. Es va fer, però es va acabar abans. O sigui, no es va fer on havia d'estar Lamine protagonista. En Lamine estaria tot arreu perquè és normal, perquè està vivint unes experiències inicials a la seva vida i tot li agrada, totes li ponen, ell és feliç, és un tio jove... Bueno, escolta'm, a mi el que m'al·lucina una mica és que ho veieu tot normal, el que fa aquest tio. Normal no, però clar, si no podem culpar... És que... Normal, tan normal o tan anormal com han fet absolutament la gran majoria d'estrelles del Barça, del Real Madrid, és a dir, absolutament tots, i parlem del Barça i del Real Madrid, però del València, del Sevilla, del Betis, perquè tots aquests futbolistes que més o menys triomfen en els seus equips van amb l'escut posat i intenten punxar lo màxim que puguin, intenten anar a les festes i als llocs més tops, perquè això els hi puja l'ego. I us dic una cosa, per sortir davant d'un Camp Nou, davant d'un Madrid-Barça, s'ha de tenir l'ego molt alt i anava a dir, i allò... Amor propi i seguretat. Super ben posat. Si no, t'agafen unes depressions, i això si no t'ho explicarà el grandíssim Andrés Iniesta, de la por que pots arribar a agafar de sortir a un estadi, de sortir de casa teva, tio. De sortir de casa teva. Bueno, per tant, et dic una cosa, sí, és que has d'estar una mica, i us ho dic en el bon sentit de la paraula, tronat. Saps què diuen, no? La felicitat del tonto, no? Perquè com que no saps els perills que recorre, doncs tires endavant. Si ells analitzessin la seva situació realment, fredament, és que els hi agafarien unes paranoies que de vegades és molt millor que siguin un punt viva la vida. Sempre i quan entrenin, es cuidin bé a nivell de salut, de beure, de dormir, això sí. Una cosa no treu l'altra. Això sí que li pot afectar. Però que nosaltres parlem, que surtin a la premsa rosa, groga o verda, no tan sols... Amb ell no. Però en Lamine el que té clar també perdoneu, és que... beu alcohol, Lamine Yamal? No tinc idea. No, En principi no. Jo sàpiga no. No ho sé Per perquè... la religió, en principi... No, clar, és que clar. hauria de ser que no. Fins ara no bevia. Però et dic una cosa, m'ho preguntes, per opinió, jo crec que no. Fidedignament no en tenim ni idea. Bueno, és que seria, en aquest cas de religió, seria un gran aliat de Lamine Yamal, eh? Evidentment, doncs ja està. Romario sortia per les nits i no bevia una bevia gota mai. d'alcohol. Ara s'anava a dormir a les 5 del matí. Ja. Bueno, passem No pàgina. sé si ha sigut un gran exemple que has posat de vida saludable. Gran dia. Però de vida saludable no ho tinc I va gens arribar clar. a marcar 1.000 gols. No, i arribava i marcava, eh? Sí. I Cruyff li deia, si llegues i marques, cap problema. I ell ho feia. Què va dir? Que si em marques més de 3 gols, això com va ser? Més de 2 gols, i em va fotre 3 i al mitja part ja va marxar. Si meto 3 goles, me puedo ir? I diu, sí.
I el va canviar. A la mitja part. Sí, sí. I va Perquè fot- tenia son Sí, a Tenerife. perquè havia deixat una dona al llit per venir a marcar gols i va tornar a recuperar-la. En sèrio? I tant. I ell ho diu Però públicament. el Romario mai s'ha amagat. De fet, I moltes eren de ha fet pagament. bandera. I no Ara, passa res. Romario, des de A Madrid, veure, dirien tot un això i moment. més. No parleu tots a cop perquè els subtítols es tornen bojos. O sigui, intentem És veritat. respectar el torn de paraula. Què deies, Òscar? Que si Romario jugués ara amb el Barça, doncs des de la caverna, des de Madrid, explicarien doncs, que ha anat a aquesta discoteca, que ha anat amb aquesta model, perquè fa 30 anys no hi havia les xarxes que hi ha ara. Però a més- I nosaltres estem comprant tota l'estona el relat de El relat de Madrid, que com heu dit des del principi, i heu dit correctament, el relat de Madrid té una força, té allà unes mans que ho mouen tot, que s'han dedicat a èpoques molt hardcores a tapar tantíssimes coses dels jugadors de Madrid, que és que, de debò, els nostres són uns aprendices. I ara el relat que tenen a Madrid és que el Madrid, bé, és un equip increïble, que Sí. tinc unes ganes. Perfecte. De que vagi a jugar amb els del Liverpool i els hi fotin un... Passa que el Però Liverpool perfecte. Ja, està... no està gaire fi, però no està fatal. mort, no està mort. A veure, de seguida ens anirem a Tunísia, Sí. perquè avui tenim la penya de Tunis que ens, que bé. que ens visita a la taverna del Barça. Abans, però, sintonia amb el rotllo, que fa massa estona que estem de bon rotllo. Ningú ho Diu- diria, eh? Exacte, i diu sintonia de mal rotllo. L'última sintonia que has fotut és de mal També era de rotllo. mal O sigui, rotllo. de mal rotllo en mal rotllo, tio. L'hem canviat, ja. L'hem canviat. A la que comencem a entrar en conversa... A la que parlem de festa i ja està. S'alegra la cosa. No estava muerto, que estava de parranda. Vinga, va, el Barça... Que bé les palmes, eh? El Barça podria tancar el 2025 amb un viatge inesperat. Segons Mundo Deportivo, el club estudia disputar un amistós a Lima contra la selecció de Perú abans de Nadal. L'oferta econòmica és molt suculenta, entre 7 i 8 milions d'euros, i serviria per compensar la cancel·lació del partit de Lliga que s'havia de jugar a Miami, davant del Villarreal. Seria més una oportunitat perquè l'equip blaugrana tanqui l'any amb una gira internacional i reforci la seva imatge global. Jo no sé Això de reforçar la imatge global no cal dir-ho perquè això no és veritat. Anem allà perquè no tenim un puto duro. I ens sap greu, però és així, és la veritat. Vull dir, imatge global a Perú, per favor, no cal. No cal anar a Perú. Però sí que és cert que no hi ha. Aquests 8-9 milions... Ens anirem molt És que bé. aquests 8-9 milions estaven contemplats pel partit que s'havia de jugar a Miami I i que el no es fa. Barça, i ja ho va dir la I que en Porta, Florentino Pérez el va i la anul·lar. Porta va dir, bueno, pues si això no es pot fer, ja trobarem on recuperar. I ho va dir clarament, la Porta. Amb això no es va amagar. Mira, poques coses diu I que que- després no, es i el compleixin Flick- en i el Flick- terminis. el Flick ja ho Pues sap, això eh? s'ha complit en terminis. El Flick sap que hi ha aquest partit, Bueno, ja se li va dir. Perquè, i la gent diu... Estaria bé saber què pensa de Jong. No, I tant, no. i tant. No, perquè a De Jong no se li dona ni vot ni voto, perquè si no que faci una cosa De Jong, que es baixi el seu sou i digui, tranquils, Dels 12 quilos, em baixo 5. jo faré que recupereu aquests diners que no tenim i no viatgem. L'aplaudirem tots i no anirem al Perú. És que també em toca els nassos que No va aquí estar tothom afortunat, no va parla, estar gens afortunat. tothom parla, però ningú s'abaixa el sou. I què passa? I Flick ja li agradaria no haver de fer aquest partit de més ni aquestes hores de més, però després també pensa, ostres, doncs potser gràcies a això no tindré tants problemes per inscriure, tindré a lo millor algun jugador que pugui fitxar doncs, per tenir No, és una que banqueta necessitem els més calés. àmplia. Bueno, doncs en qualsevol cas, creieu que aquests 7-8 milions estan justificats? Sí. Sí, Sí, és que no hi ha més remei. El Has de problema és pagar, aquest. a partir del 2026, a la data, no sé si és el març o el maig, has de començar a pagar quasi 130 quilos d'interessos a Goldman Sachs. És que no surten els números per D'acord? enlloc. I això cada temporadeta. I són interessos, No és que deguem de... No, és d'interessos. D'interessos. És que devem, crec que 750 milions d'euros d'interessos. I del camp del Barça no es paga res perquè ja ho pagarem A partir del 30, 2030. Vull dir. 32. Però els interessos sí que has de pagar Ara. temporada rere temporada, eh? Interessos vol dir que no 2.500 xugues milions. absolutament Ostres, res t'ha del que baixat el deus. color de cop de mira que estàs moreno, Sí, sí. Quan li toques la pela al Madó... Clar, Sí, és que no som prou conscients de la realitat econòmica del Barça. Sembles el Marc Síria, tu ja. Home, però... T'has fet espero campanya, que- Aina. Espero que físicament... No. Ja voldria, home, sí, sí. Bé, Ja sé que et cau molt bé, però jo et caic... No, et caic pitjor, però ja em va bé. Em caus molt millor. No, a veure, el Marc Síria em cau molt bé. Però tu caus millor. Que el tenim diuen que el tenim al telèfon. No, però podríem... Don Marc! El podríem tenir, podríem gestionar-ho. Tens el... No, però envia-li un missatge. a veure Tinc si el pot telèfon entrar. del Marc Síria, Fixa't. sí. Escriu-li. Digues, Marc, estem en directe... Parlant de tu. No, mira, Un moment. A la taverna del Barça. El Badó m'ha preguntat si podem trucar i entrar-te un moment per fer-te una No, consulta en directe ara i mateix. saps per què? I li vull preguntar. Perquè Marc Síria va ser dels que va celebrar que no juguéssim a Miami. O sigui, un tio que està tan preocupat per l'economia del Barça i va celebrar que no anem a Miami, que no ho vaig entendre, a guanyar 6 o 7 quilos que ens cobraven.
Això està interessant. Molt bé, el calendari deixa poc marge, per tant, si mirem el calendari... Ara ja no s'hi posarà. No, per preguntar. Això hauria de ser cap Ja li preguntarem si és correcte en directe. Cap al 20... No, però pregunta-li per WhatsApp, A veure si ho podem trucar. Clar, si el podem trucar, sí. Sí. A veure si podia ser el 22 de desembre. És quan pinta que podria ser... Novembre. Desembre. Desembre. Ah, perdona, abans de Nadal. Desembre. A Perú. Perú. Pensava que parlaves de tornar al Camp Nou, que és el 22 de Però novembre. Camp Nou divendres, aquest divendres 7. No, però per jugar. Bueno, encara no se sap. Diuen No, que, no. a veure Depèn si... de la llicència. No, depèn de la llicència i ara hi ha gent que està especulant. No, és millor el dia que celebrem el 126 aniversari. Que són tonteries. Bueno, ja. Saps per què s'està especulant, no? Jo crec Perquè no arribem ja, o què? Exacte, perquè tornem a no arribar. Perquè si no, no m'ho crec. El 126... Vinga, va, hombre. Vinga. Creieu que pot afectar el rendiment dels jugadors I marxar el tant, 22, i tant. 22 de desembre més les festes de Nadal? El partit aquest. Pensava que deies afectar el fet de que no estiguin al Camp Nou i que vagin itinerant. No, home, no, No, és que jo et dic això que afecta. Això tornar al Camp Nou afectarà molt positiu, I tant, i tant. Per fi ja tindrem el jugador número 12, que estem jugant amb 11 pelats i de vegades amb 10. Tot i que siguem 45.000, anirà molt bé. El partit aquest que esmentes de Perú... Oblida't en 45.000 el primer partit, No, sí, Sí, és el dia 22, sí. Si arriba la llicència, que és el que està... Per això no juguem... Ara ja podíem jugar al Camp Nou, Amb però serien 25.000. 25.000. Correcte. Però és això, que estem esperant els Però 45.000. quan es vagi a jugar al Camp Nou seran 45.000, És no que seran... només sí, per això. l'estat de la gespa, perquè per ells és casa, Que és casa perquè no nostra. hi ha És que molts d'aquests nanos la no pista hi han jugat mai. d'atletisme. O sigui, és que no té res a veure. El Covarsí no ha jugat mai al Camp Nou. El Fermín no ha jugat mai al Camp Nou. L'únic que hi ha jugat és molt 8 gros, minuts és en Lamin. 8 minuts! Sí. Que dius, ostres, aquests nanos quan juguin al temple del futbol... Ja ho Betis. Hòstia, fliparan. Com el Covarsí no ha jugat mai al Camp Nou? Mai. No. És Ni el tan Fermín, heavy. ni l'Olmo. No han jugat. Ni Caçador. Ni Caçador, no han jugat mai. No, i quant aquests temps nanos fa els que hi no molta estem al il·lusió. Camp Nou? És que que fa tenim molt la memòria temps, curta, És que és molt fort, Vull dir, han guanyat una lliga i no han anat mai al Camp Nou. És que no sabem amb el que estem lluitant contra tot i contra tots. I aquesta itinerància, vulguis que no, els jugadors també els afecta. Anar d'ocupar per la vida, Home, al final cansa. tenen una casa porten fixa, no? 2 I Montjuïc. temporades jugant com a visitants tots els partits, Sí. I quan així els han hi guanyat toca una de lliga. visitants, i perquè quan estem de locals estem de visitants. Vinga, va, que m'heu també. fotut l'alfombra. El Barça torna al seu temple, ja podem posar música bon rotllo. Torna al seu temple, si tot va bé, previst per aquest divendres, el club obrirà les portes de l'Spotify Camp Nou per un entrenament obert al públic, el primer després de més d'un any i mig d'obres. Serà un assaig general abans del retorn oficial de l'equip a casa i una oportunitat perquè els aficionats tornin a sentir el rugir del Camp Nou. Tu deies que no hi aniràs perquè les entrades és durant el teu nebot? No hi aniré, però jo espero anar-hi a l'oficial. Bueno, a la taverna de després, que vingui el teu nebot, a la taverna que fem el dia següent. Com ha anat. No, però escolta'm, és Algú una... d'aquí tu hi aniràs o no? És que, clar, les entrades que tinc he fet exactament el mateix i les he cedit al Peque de casa, però és com si jo hi anés. Vull dir, sí, com a sòcia, Està sí. representada. No, com a... I va el teu fill? Sí, com a sòcia molt bé. jo he exercit el meu dret de comprar l'entrada a 5 euros, tenir-la i que hi vagi, que això és lo important. Jo a perquè si Montjuïc no hi he després- posat els peus, Ai, ni els jo posaré, sí, perquè jo per sí. mi Jo Montjuïc sí. és terra enemiga. Ja, I jo però no pot ser això. Això és supercriticable, No, però hi han anat els meus familiars en representació meva. Ah, val, o sigui- Però jo posar els peus a Montjuïc ho vaig Però dir des com a- del primer dia. com a No soci- em penso perfectament. posar. Has pagat Home, i has tant, tingut... clar. Ah, Però doncs això jo, t'ho Oriol compro. Clavell, no hi he anat ni anirà mai. Jo tampoc. És Tampoc podia anar-hi, terreny però no he enemic. Tu tampoc has anat a Montjuïc? No, perquè Home, treballo els dies del treballa. partit. Però si hagués pogut anar, hagués fet com l'Oriol. No hagués anat. Doncs hi he anat. Saps Va quina amb un olor germà, fa va a amb un periquito? I quina olor... És que no puc anar allà. No, que no és casa meva. Bueno, és el que us estic dient, que estem jugant com a visitants Això, i no molt en de som mèrit prou el que estem fent. Estem conscients. en un moment que... Jo és que aquest micro és que no me'l sento. És que no sé què I ara passa. tampoc et sento, No, segueixes ara una no. cova. Jo et sento perfectament. Hola. Vols dir que el tinc obert, el micro? O entro pel micro de Gaina Cerdà? Hagués estat bé, no? Per això avui t'estic fent menys cas, Sí, és clar. que estic perquè cridant no- com un animal. M'estic deixant aquí l'ànima. Ara s'entén tot. Ara sí, No és culpa nostra. Ara. És culpa teva, que parles fluix. A veure, sí, clar. Vas subtitulat, no pateixis. Qui va més necessitat de tornar al Camp Nou, l'afició o els jugadors? Els diners del Barça. Sí, els Sí, calés. No, econòmicament. la caixa, És igual, la caixa. més enllà de la salut econòmica del club. No, jo crec que l'afició, o sigui, estem desesperats. O sigui, L'afició de sempre. de sempre, els socis, el soci, l'aficionat, el seguidor del Barça incondicionat. Aquest diumenge hi havia un ambient per Aquest primer necessita cop anar a casa en allà. seva. O sigui, ens han fotut fora de casa. I aquest no és el problema, perquè ho hem acceptat. Bueno, ens han fotut, És que ens han fotut fora de casa amb més temps del que nosaltres havíem pactat. Sí,
Sí, bueno, llavors, psicològicament, no ho havíem treballat lo suficient. Si no haguéssim anat a més sessions de psicòleg i no passaria res. Però clar, passa això. Però és veritat que Hansi Flick deu estar creuant els dits perquè, de debò, que comences, per això ets local o ets visitant, perquè comences amb un punt favorable cap a tu. Hansi Flick no ha entrenat mai. No, mai. I a més li poses Miami, Perú, i diu, no, si jugaré tot el món abans de jugar al Camp Nou. És veritat, total. Vinga, va, heu estat a Tunísia? No. No. M'han dit que és molt xulo. Està bé. Tu hi has estat? Sí. De fet, va ser el primer viatge que vaig fer amb la meva... amb la mare dels meus fills. Molt bé. Home, però això ja fa bastant, ni te'n recordes, no? No, sí que me'n recordo, sí. Clar, perquè era quan encara l'amor... I allà vas fer de la Minja Mal. No me'n recordo. Què vol dir que vaig fer de la Minya Mal? Jo vaig fer de la Minya... És igual, deixem-ho aquí. Va, avui quina penya anem per primera vegada al continent africà, concretament viatgem al nord d'Àfrica per descobrir la penya barcelonista de Tunis. Allà tenim en Yacine Nouchi. Nassim, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, muy bien. ¿Entens el català, Nassim? No hablo catalán y primero perdón por mi español porque yo soy tunecino y nunca he estado en España, pero haré mi mejor, ojalá. No, però molt bé, molt bien, oye. Muy bien. Lo hablas mejor que algunos de esta mesa, ¿eh? Sí. O sea que tranquilo. Oye, ¿cómo estás? ¿Cómo ves a Lamine Yamal tú? Para mí, Lamine Yamal es el tercer mejor jugador del mundo. ¡Oy! Que se corta! Perdón? El tercero, espera. Porque el primero está Pedri. Bien. Sí. Para mí, es Rafinha. Bueno, bien. ¡Qué susto! Me llegas a decir Mbappé y Vinicius y te juro que se corta la llamada. Muy bien. Oye, pero ¿cómo lo ves después del verano? Que hemos entrado en una dinámica donde no hemos visto el mejor Lamine Yamal. ¿Crees que lo vamos a recuperar, no? Sí, espero que sí, porque ha empezado mal la temporada. No es como la temporada del año pasado, pero esperamos que que Lamine será su mejor nivel, al menos en la segunda parte de la temporada. A ver si es verdad. Oye, ¿cuánto tiempo hace que existe la peña barcelonista de Túnez, Yacine? Vale, ¿puedo leer de mi teléfono o no? Por favor, Claro. por favor. Vale. Porque nuestra peña barcelonista se fundó en mayo de 2015 y el FC Barcelona nos reconoció oficialmente en 2019. Muy bien. Y así que este año celebramos 6 años como una peña oficial. Muy bien. Ole. ¿Sois muchos que formáis parte de la peña? Sí. Actualmente contamos con más de 31.000 seguidores en las redes. ¿Cómo que? No, En digo... las redes. Vale. No, socios. Ah. No pagan estos. Y más de 400 miembros oficiales que posean su carnet de peñista. Es gente. ¿Todos son de Túnez o hay gente de los alrededores? De Sousa, ¿no? Está cerca Sousa, ¿verdad? Sí, todos son de Túnez y las diferentes regiones de Túnez, porque aquí en Túnez tenemos 2 peñas oficiales, que es la Peña Barcelonista de Túnez y la Peña Barcelonista de Sfax. Muy bien. ¿Y dónde veis los partidos? ¿Hay una sede donde estáis ahí concentrados? Sí, tenemos los partidos en un café en el centro de Túnez, ¿Cómo se llama el café? que se llama Ruca. Hombre, el Ruca, de toda la vida. Oye, has Y dicho en que cada evento somos... ¿has dicho que la otra ¿Es qué? peña es de expats? O sea, que son de españoles que están viviendo aquí o... Sfax. Vale, es que no había entendido bien. Com a el nombre. programa que es feia a TV3. Hay regiones, es regional. Jo vull saber. Vale, muy bien. Molt bé. ¿Vale? Oye, y en cada evento somos más de 180 personas. Wow. Muy bien. De todas las regiones del país. Muy bien. ¿Y el bar este está en el centro de Túnez? Ay, no sé si recuerdo bien. Aquí hay como unas ramblas en Túnez.
Sí. ¿Ah, que sí? Sí, es la avenida de Habib Bourguiba. Mira, iba a decir el nombre, me lo ha sacado. Pero solo una preguntita, porque dices que más de 180 personas os reunís para ver el partido, que es mucha gente. ¿Y hay algún español, algún catalán que viva en Túnez que os acompañe? No, pero vale, antes de todo, celebramos las victorias cantando y hay una anécdota. Hemos recibido varios invitados de Barcelona y el año pasado, durante el partido contra el Inter, en la ida contra el Inter, alguien vino y decirme, Yassine, hay algunas gente que están viendo el partido y parece que están españoles. Están viendo el partido de pie. Por entonces salí del café y les di la bienvenida y les presenté la peña. Y sí, realmente eran de Barcelona. Vieron el partido con nosotros y luego los invité a mi casa para comer algo. Y me dijeron, es la primera vez que vemos algo así. Hemos viajado a muchos países, pero nunca habíamos visto un ambiente como este. Porque estábamos cantando el himno un día de partido y si todos se animen. Muy fan, pero muy fan de verdad, de esta peña. Es que tú, es que programa en directo ya la peña de Túnez. Pero, Tal oye, cual. ¿cantáis un día de partido y todo? O sea, ¿conocéis la letra? Sí. Ostras, ¿la podés cantar un poquito? Porque Sí, es, sí. es que esto ya es un orgasmo, hombre. Espera, que té la lletra, ara. A ver, ¿la tienes? ¿La tienes? Vaya Venga, traco te hemos hacemos. hecho. venga, lánzate. Sí, a veces tenemos canciones tunecinas, pero versionadas, cambiando las palabras. Mola. Por ejemplo, tenemos equipos como el Esperanza de Túnez o el Club Africano. Cuando hay la palabra, por ejemplo, Esperanza, lo cambiamos con Barça. amigo. Por eso todo el mundo puede cantar y animar. Muy bien. Ya has visto que... O sigui, s'ha fet Pero el, no, s'ha pero fet el longuis, ¿eh? vamos a volver a intentar, vamos a volverle a pasar la pelota. ¿Podrías cantarnos un poquito en catalán o algo en un día de partido? O en árabe, que todo es O en mola árabe más, y, sí, hace- sí. y pones esto Claro. del Sí, Barça. sí, a tu estilo, sí, sí. Vale. En árabe molará más. ¿Qué quieras? Un dia de partit, un dia de Un dia de partit. partit. Sí, sí. A veure. Vale, un día de partido, algo no va a ganar. No me centra la grada, em vaig enamorar. Algo no batallava, no preguntes per què. Del Barça soy suporte, siempre t'animaré. Molt bé, gràcies, Yassine. Una forta abraçada per Tunis. Que bien. Si ens deixem caure per Tunis, vindrem a la vostra penya a veure el partit. Una abraçada ben forta. No t'entenc. Gracias. Això que he dit és internacional, home. Sí. Que si vamos por Túnez, para allá que vamos, para la peña. ¿Me has entendido o no? Venimos a tu casa. Bienvenidos. Que si vamos... Claro. No a entiendo comer. catalán, poco a poco no entiendo Bueno, el catalán. decía que si vamos a Túnez, vendremos a la peña a ver el partido del Barça. Bienvenidos. Y vamos a cantar juntos. Un fuerte abrazo y gracias. Gracias. Adeu, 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 adeu. Us dic Gràcies. una cosa, si un dia fem un rànquing de penyes, Sí. jo no sé com seran els membres, però que si és el president ell, que no sé si és portaveu o president, però és igual. No ho tinc clar. El que s'ho ha currat, de, Sí, tal, sí. de la gent que canto, No som que tal, conscients que de la ve passió gent de que hi ha. Barcelona i se'ls emporta a casa seva. Estaria per mi en el top 3, No som Tenim, conscients. tenim 12 minuts perquè acabi aquest podcast de la taverna del Barça i tinc 3 temes. M'agradaria que els ordenéssiu. En sèrio? Sí, sí, per importància, perquè igual algun no entra. A veure, Hem de decidir nosaltres. Proposa. Això és un joc. Tenim Proposa, 3 temes. proposa. Però, I podrem seguir parlant de la Minyamal o no? No, no, perdó, el que Igual sortiré vulguis. igualment. Però hi ha alguna connexió A veure, entre a veure, aquests temes? no, ho puc explicar, ja acabarem abans. Que proposi. A veure, Superliga No m'interessa. i la situació del Barça després de la sentència de l'Audiència Provincial No de Madrid. m'interessa. Si no us interessen els 3, pleguem. No, que ens interessa la Minyamal. Les paraules de Santi Cañizares. No, que li tinc estima, però... Sento el rotllo, sisplau. Gràcies, perdona per d'això. Paraules o parades, saps? Les paraules de Santi Cañizares i després la tercera seria... no, en tinc més. Tinc 4 temes. Doncs vinga, va. Cañizares. Cañizares, Superliga. des d'aquí li diem que, sisplau, que a Que es vegades... preocupi. A Que vigili- Zubieta que va caure el Barça femení,
contra la Real Societat. Anecdòtic. 2 anys i pico, no? Anecdòtic. El Real Madrid coleja 4-0 al València. No, parlem- No, penals, parlem parlem del del robatori. Parlem del Madrid. Parlem dels penaltis. Va. El Real Madrid coleja 4-0 al València. 2 penals. Va passar al Bernabéu. Un fallat, però el no? que més ha generat, el que ha generat més debat són els 2 penals a favor que li van assenyalar Penalti a favor de Madrid. un transformat per Mbappé i l'altre fallat per Vinícius. Aquesta temporada el Madrid ja acumula 9 penals a favor en 14 partits. Totalment, esto és un atraco. Manos arriba, incloent la Champions, cosa que aixeca polèmica sobre l'arbitratge i la regularitat d'aquestes decisions. Com afecta aquesta estadística al rendiment del conjunt blanc i a la percepció de joc just? Doncs, amics, aquí queda dit, i amigues. Mira, Manos arriba. estadístiques. Esto es un atraco. Manos arriba. Espera. Esto es un atraco. Amb 7 és anys, que és amb així. 7 anys al PSG, Mbappé va llançar 31 penals. 7 anys, 31 penals. Amb un any al Madrid ja ha llançat 17 penals. 17 penals, 13 anotats, I els 6 gols que porta els 18 a la Lliga, és a dir, 6 de penal Mbappé. A partir d'aquí, si hace falta aquesta Lliga no decir està nada más. adulterada i no hi ha un atracament cada dia, perquè si no és un penal és una vermella del rival que li impedeix jugar el proper partit contra el Madrid. I que han canviat el comitè tècnic d'àrbits perquè al senyor Florentino no li agradava, que l'han canviat. Vull dir que no és que el canviarà, no, és que l'han canviat. Vull dir, és que què més pot fer el Florentino? No, però- Què més pot fer el Madrid Florentino per que- influenciar directament? És que ho està fent, ho estan fent. Ara diuen, no me termina de gustar. És que només faltaria que t'agradés a sobre el nou president, que també és de la seva corda. Bouzan. Però és una vergonya i aquí no passa res. Bé, No. ahir estava mirant vídeos que surten a través de les xarxes i el gesto... És que han passat ben veure un gest d'un jugador del Madrid marcar gol i l'àrbitre fer així. És que Però és que no m'ha només arribat... això, És que no m'ha només arribat... això. Bueno, És i que Xavi Militao Alonso- picant de mans amb Soto Grande. I aquest, Sí, any, senyor. I aquest any Xavi Alonso dient-li l'àrbit, muchas gracias. Sí, així sí. Vull dir No, que- y que lo està pitjor, bé, l'altre, home. esto va directamente al CTA, el dia que no li agrada. Vas a ir directamente y picant l'espatlla al CTA, Saps? Vull chato? No, però és que lo important és això, és que o sigui, els tentacles de don Florentino Pérez és canviar, diguéssim, l'estructura del comitè arbitral. Després de partit, enfocar-se amb el que consideren que és injust cap al Madrid, en cap cas les decisions a favor del Madrid. Roben i lloren. Tenir Real Madrid Televisió, que jo crec que s'hauria de fer alguna cosa, és a dir, Segueixen igual. forma part d'un club esportiu, no és una tele de fora que pugui criticar, amenaçar els àrbitres, fer uns vídeos de debò, No, ni fer un que per xantatge mi- com el de l'any Sí, passat sí. abans de la Copa del Rei. Vull dir que dius... que diu, és que no anirem i no jugarem. I a sobre tenen els nassos d'anar a recordar-nos el panoli que vam fer nosaltres amb Negreira, que és que no som ni capaços d'influenciar... No, mira, ara m'ho has posat a tiro. A l'època de Negreira, i a més, com que era contra el València, es va recordar una imatge del Rivaldo xutant, que anava a dintre, però perquè no hi havia... El porter ja estava batut, i un jugador del València amb les dues mans, a la frontal de l'àrea petita, desvia la pilota a corna. L'àrbit no va pitar ni corna, ni penalti, penal. ni res. Res. Això Volia és una pitar imatge... penal a favor del Madrid, però no podia. És una vergonya, vull dir, és que què Per més això cal? estem perdent el temps, i és el que volen, Sí, que però estan parlem guanyant de el les relat coses allà a Madrid. de l'amic clar, en lloc de parlar del Negreira. robatori directament que està fent des de Madrid. I el senyor Florentino, que canvia periodistes, directors de diaris esportius, ha anomenat tota una estructura nova directiva al diari AS. Los audios- Afín a exacte, Florentino. s'ha carregat el La marca Rebaño. ja ho tenia, que es va carregar el seu director. Ho explica ell mateix, no m'invento res. No, i a més Tot hi ha el que uns va dir dels àudios. jugadors. Tot el que va passar en programes esportius com el Rondo, que va dir aquest programa fora, i se'l va carregar directament. És a dir, i això ho comprem, i a més aquí parlant de l'amic. No, hem de comprar en tertúlies com aquestes el relat antimadridista. En lloc de parlar que si l'amic, que si això, que si el joc del Barça, que si tal i qual, atacar des d'allà, perquè el club, el nostre, no ens defèn. El problema és que aquí, a Catalunya, la gent del Barça acostuma a ser autocrítics perquè són gent honesta, gent noble, gent que intenta No, i ser el català cabal. és autodestructiu. I a Madrid tot és... Bueno, I perquè ens agrada el futbol. Exacte, Sempre ens ha vull dir, agradat jugar a futbol. El Madrid no vol guanyar. Estan parlant d'un equip com si fos excels i no ho és. I ells estan venent aquest relat per pujar-los els egos i els hi compra la gent. Però clar, després què els hi passa al Madrid? Que quan es foten l'hòstia se la foten ben gran. Perquè diuen, com pot ser que tinguéssim un equip tan bo, que és el que els hi passarà aquest any. Aquest any faran el ridícul. Estem a novembre. Si el Barça no Aquest any faran remunta, el ridícul. No, la hem Lliga. de remuntar. Europa farà el ridícul al Madrid. El Barça ha de jugar contra els elements, contra els àrbits i contra el Madrid. I a Europa no. A Europa no tenen els àrbits Farem-ho. ni els elements. Molt bé, amb el que li pesi a l'Aina, Santi Cañizares
Em va bé aquesta sintonia. Exporter i comentarista ha posat el dit a la nafra. El club no estaria gestionant bé la recuperació dels jugadors i molts d'ells pateixen recaigudes que compliquen encara més la temporada. Ha dit que el Barça no és el millor club para recuperarse. Literal. Jugadors com Gavi, Rafinha, Ansu Fati o Ter Stegen han tingut problemes que van més enllà dels simples baixes temporals. En només 10 setmanes el Barça ha acumulat 13 lesions, a les quals cal sumar-hi també la de Pedri. Parlem de com això afecta el rendiment de la plantilla i, evidentment, l'estratègia de Flick que queda desgranada després de totes aquestes baixes. Aquí hi ha un component de mala sort que també l'hem de tenir en compte, perquè el Madrid, l'any passat al Madrid els va passar exactament el mateix. No, perdona. I llavors ens sortien Cañizares dient... Mastantó no ha sortit ara, Pubalja. I el Madrid també, On està Rodríguez? De fet, al Madrid fins i tot li qüestionaven que la gespa del Bernabéu, com que era mig sintètica i mig real, era el que provocava que hi haguessin tantes lesions. Això l'any passat. Què està passant amb el Barça? Jo crec que podem fer també el que ens agrada, una mica d'autocrítica. Sí que és cert que hi ha un punt de mala sort, els jugadors es lesionen, més en aquestes èpoques, amb aquests calendaris tan atapeïts, però jo crec que en el Barça ens hem adormit una mica pensant que com no han descansat més els nostres jugadors, perquè no vam anar al Mundialet, perquè hem pogut fer una pretemporada, diguéssim, més com mil foc, com toca, crec que ens hem dormit una mica i no han posat, és a dir, a mitjans de temporada en endavant, o sigui, els cronometren inclús el temps que respiren, que dormen, que mengen, i jo crec que hem començat la temporada relaxats i mira, doncs per mala sort no hem estat tan a sobre com hauríem. Què vols dir, que s'han trencat per relaxats que han començat? Jo crec que hi ha una mica de tot, hi ha una mica de mala sort, hi ha una mica de creure'ns que havien fet una bona pretemporada, quan avui en dia no es fan bones pretemporades encara que siguin completes perquè són molt curtes, i jo crec que sí, que ens hem relaxat una mica i hauríem d'haver protegit més. Un cop això, crec que també Flick i tot el Barça ha de posar normes molt més estrictes perquè estan molt fràgils, pels motius que siguin els nostres jugadors. És una plaga que afecta tots els jugadors, creieu que hi ha hagut un error també amb la pressa i la necessitat de que tornin i que no han tornat en la recuperació 100% i que, home, és que hi ha hagut recaigudes. Sí, però no han parlaven que el retornat. Julio Tous era el millor preparador físic, un gran encert, només teníem 4 baixes l'any passat per temes musculars, teníem baixes d'altra forma. Enguany tenim ara 14 amb la de Pedri. En Bernal, on està en Bernal? Per què no va jugar l'altre dia? Mira, si ens precipitem que no juga, o sigui, que jo vaig quedar també sorprès. O sigui, a mi el que em sorprèn són les recaigudes perquè vol dir que, ostres, realment és més del que ens pensàvem, però no és recaigudes per retornar aviat, és recaiguda pròpia. Una Nations que també, quan vas a les seleccions, no només l'espanyola, l'entrenament, la preparació física és diferent, canvien els rols absolutament, i això desgasta molt els jugadors. No s'ha anat tota la vida a la selecció, Sí, però no hi havia aquest desgast i aquest calendari. És que ara juguem cada 2 per 3. Sí, en 3 mesos hi haurem anat 3 cops. És que el Madrid no té tants jugadors a les seleccions i, a més, el Madrid els esborra, cas de Mbappé amb companyia. El Barça, només amb l'espanyola, evidentment... És que Mbappé s'esborra. És el que he dit, dic, s'esborra, perquè a més el Madrid i Florentino, entre cometes, el pressiona perquè ho faci. Però és que nosaltres tenim un gran problema i és que tenim molts jugadors d'aquí i què vol dir? Que estan obligats, perquè de les poques seleccions que estàs obligat a anar si et convoquen, és l'espanyola. Vull dir, tu no pots, Pedri no pot decidir o Lamine Yamal, no hi vaig. Si estàs sa, no? O sigui, el còdic penal, no l'esportiu, et diu que t'obliga a anar amb la teva selecció. I això a França no passa, als Estats Units, evidentment, no passa. I llavors, quin problema tenim? Que nosaltres, clar, el Madrid, quants seleccionables per Espanya té? Carvajal, que s'ha trencat. Grills, i que té l'edat que té. Bueno, i Huijsen. Ja està. Sí. Carvajal, que també... Carme? Sí. Carme? Sí, es diu això. Sí. Va, deixeu-me dir un apunt de la Superliga. La situació del Barça després de la sentència de l'Audiència Provincial de Madrid, mentre el Real Madrid i l'empresa promotora 022 veuen ocasió de reclamar milions a la UEFA. El Barça ha adoptat una postura més moderada, no sortir del projecte formalment, però tampoc buscar indemnitzacions. Joan Laporta ha prioritzat el diàleg amb Ceferín i ha aconseguit, per exemple, rebaixar una multa per fair play financer. Així doncs, el Barça sembla apostar per la prudència i la diplomàcia mentre altres clubs fan números amb grans demandes. Creieu que la postura del Barça és la correcta o no? No, la postura correcta és la Florentino, que amb això li fa un xantatge a tota la UEFA dient com no em tractis bé, jo et demano per, no sé, 4.000 milions demanen i escaig d'euros, doncs ja està. El té agafat pels cataplins a Ceferín, el senyor Florentino. Nosaltres jugant a la puta i la Ramoneta. Bueno, d'entrada, la rebaixa del Barça que havia de fer la UEFA era de 60 milions. Sí, però pagues, no? Però pagues 15. 15, però pagues.
És just, L'has de pagar. clar, és just aquest pagament, aquesta multa, som els únics que paguem aquí multes, escolta'm. No sé, te'n descompten 45, eh? Sí, però que estàs pagant... Clar, però la multa és justa? Pregunto. Jo vaig a la Bueno, matriu. haurem d'anar a Lima a jugar 2 partits, m'entens? Clar. Per poder pagar... Creus que és aquest el problema. Florentino, en canvi, els té agafats, i els arbitratges, doncs, com no siguin a favor del Madrid, pues, clinc, 2.000 milions que li reclamarà d'euros. Veieu futur en aquesta lliga, la Superliga? No, jo crec que s'ha posat les No. piles la UEFA fent aquest nou format, que de moment està agradant a tothom. Poques queixes hi han hagut del nou format. Sí, moltes reunions. Sí, és que, de veritat, és que em fot dels nervis, eh? Escolta, tu no t'agrada el nou format? Oh, sí, supergran format. Home, està molt bé, comparat amb el que hi havia. Però és que això ho organitzo jo una tarda amb el meu fill, m'entens o no? Tantes reunions i tantes tonteries. Bueno, jo no sé si n'han fet tantes de reunions, però que com a mínim el nou format Però és que parlem del nou format com si haguéssim estat 3 anys treballant amb una... No ho sé, el temps que hi han estat. Un nou format Però és després un nou que sortís la format. Superliga que proposava aquest tipus de format. Exacte, m'ho semblava el que proposava la Però Superliga. si vull dir que tampoc té res de l'altre món, aquest format. M'entens o no? Però el de la Home, Superliga... és més divertit. Sí, sí que té, és Bueno, més divertit, és més competitiu. No, sí que té. I hi ha més pasta, i guanyes molta més pasta. Però escolta'm, que tampoc cal tenir aquí a Seu7 Ciències, no? No, però No cal ser un mestre tites, No, eh? exacte. Més petites. Com que estem acostumats en el món del futbol, que no progressa a la mateixa velocitat que la societat, doncs quan ens donen una miqueta de molles... Que m'interessa molt, però ho deixem aquí. Senyora! Ho deixem aquí, Marxa a senyora. casa! Senyora! Marxem, tornem dilluns que ve a la taverna del Barça. Gràcies Cora, Aina, Oriol, Òscar. I res, que seguim aquí donant-li. Visca el Barça. Adéu. Visca!